Lo que resta del día de hoy y mañana necesitamos tenerla aquí. Y allí empieza un poco. Tenía linfoblástica acuta de carreras. Un año dopo era... Era el volver a la vida. Y no solamente el volver a la vida, sino... Una iniciativa que luche desde todos los frentes contra... Las células de Milagros viajan hacia algún hospital del mundo. Gracias, Les obres del nou edifici que s'està construint al costat de Can Ruti són la imatge d'aquesta aposta de la Fundació Josep Carreras per la recerca. El 1988, mentre Josep Carreras es recuperava d'una leucèmia, es va plantejar un objectiu: aconseguir que algun dia la leucèmia sigui una malaltia curable per a tots i en tots els casos. Mogut per aquest gran desafiament, va crear la Fundació Josep Carreras contra la leucèmia, una iniciativa que impulsa de forma incansable tot tipus de projectes a benefici dels pacients i de la ciència. L'Abril tenia 5 mesos i un dia doncs, es va despertar amb una mica de moquets. La vam baixar a urgències i van fer analítiques i que creien que era una leucèmia linfoblàstica, a més molt greu, al ser una nena tan petita, doncs em van apartar de la nena perquè la nena necessitava unes cures ja i se la van emportar a Barcelona. Quan vam crear la Fundació, més que expectatives, teníem moltíssima il·lusió, perquè llavors les probabilitats de superar la malaltia eren escasses, però el repte era màxim perquè hi havia molta feina per fer. Estava jugant en el circuit professional de tenis y iba por muy buen camino, pero de repente, de la noche a la mañana, me apareció un bulto muy grande en el cuello. Hasta que dimos con la enfermedad fue bastante duro y luego saber la noticia casi peor, ¿no? Yo creo que por la edad que tengo también, yo creo que a todos nos impactó cuando salió el caso de Josep Carreras, ¿no? Que tenía leucemia. Yo creo que fue la primera vez en mi vida que escuché esa palabra. Cuando me dijeron leucemia, recuerdo que miré a Álvaro, al pequeño que estaba ahí en el cochecito, y dije, vale, pues me voy a morir y no lo voy a ver crecer, ¿no? Estás al pediatra, ya preocupat per si té una possible bronquitis, perquè clar, és el primer fill, 5 mesos ja, i si li han de donar antibiòtic. I el mateix dia, a la nit, estàs a la UCI amb un 10% d'esperança de vida, no? En aquells anys, l'estat espanyol no comptava amb un registre de donants de medula òssia, i només un de cada 4 candidats a trasplantament disposava d'un donant entre els seus familiars. Els altres havien d'esperar la solidaritat d'un donant voluntari. Per això la Fundació va crear el RETMO. Era indispensable. Es va convertir en l'únic programa acreditat a l'estat espanyol per a la cerca de donants no emparentats a tot el món. L'única solució possible en el seu tipus de leucèmia era un trasplantament de medula òssia. I gràcies a la Fundació Carreras es va començar una búsqueda mundial a través del RETMO i es va aconseguir una donant americana de la costa oest. La tercera vez que recaí, ¿no? Pues ya la única posibilidad era un trasplante de donante no emparentado, puesto que ningún familiar era compatible, y ahí es donde entra la Fundación Carreras en la búsqueda del donante, ¿no? Siempre había tenido la idea que la quimioterapia era muy difícil y, no sé, el trasplante de médula pensaba que era como más light. Y no, al contrario, ¿eh? A cada rato había infecciones, no había que volver al clinic. Subía un poquito de peso y si había subido 2 kilos, bajaba 5. Bueno, lo que creo que a todos nos pasa, ¿no? Des del primer dia hem tingut molt present el nostre objectiu: aconseguir que la leucèmia sigui una malaltia curable per a tothom i en tots els casos. I mentre això no passi, no pararem. Treballarem perquè tots els pacients tinguin la millor qualitat de vida durant el tractament i després. Per això, el 2010 vam crear l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras, un dels pocs centres del món dedicat monogràficament a la leucèmia i altres malalties malignes de la sang. El projecte es va posar en marxa el 2010 conjuntament amb la Generalitat de Catalunya. És un centre sense precedents, el primer centre de recerca europeu exclusivament focalitzat en la lluita contra la leucèmia. Tot i els entrebancs de la quimio, els efectes secundaris i les coses que van anar passant, l'Abril se'n van sortir. I clar, ja havíem arribat a una etapa que dius, no passes pàgina perquè no passarem mai pàgina d'això, però, ostres, teníem una altra filla, no? Que això també a nosaltres ens va anar bé. I clar,
dius, és que de sort n'hem tingut una vegada. Dintre de la desgràcia, de sort només en tenim una vegada. Dues vegades pot ser. La immunoteràpia, és a dir, la utilització del sistema immunitari del propi malalt per atacar i destruir les cèl·lules malignes resistents, obre un ventall de possibilitats per aconseguir la curació en malalts resistents als tractaments estàndards. De la mateixa manera que el metge, en la seva pràctica clínica, ha de recordar que allò que aplica ve de la recerca, també els científics han de ser conscients que al darrere d'aquelles cèl·lules o teixits hi ha un ésser humà amb una malaltia greu que espera una solució. Afortunadament, dins de la mala sort de la recaiguda, se'ns va obrir una finestra, una possibilitat d'entrar dins d'un assaig clínic, que és una immunoteràpia, que és un procediment molt nou, que consisteix en modificar les cèl·lules del pacient per atacar l'altra part del sistema immune, que és la que té la malaltia, no? Som conscients que per assolir grans coses hem de somiar molt alt. I el nostre somni és, ni més ni menys, que curar definitivament la leucèmia. No creuen que tenim l'obligació de ser ambiciosos? Per aquest motiu, neix el nou campus ICO Germans Trias i Pujol, Universitat Autònoma de Barcelona. Estem molt orgullosos del nou edifici de l'Institut de Recerca que la nostra fundació ha finançat, construït i equipat a Badalona. Són més de 10.000 metres quadrats dedicats exclusivament a la lluita contra la leucèmia i altres malalties de la sang. Disposa d'excel·lents professionals de tot el món i de tecnologies innovadores. Només coneixent a fons la malaltia, aconseguirem progressar en el seu tractament. Aquí, investigadors de tot el món treballen amb les tecnologies més innovadores, impulsant la recerca biomèdica i el desenvolupament de la medicina personalitzada. Seguir investigando para poder ayudar a personas como yo. Y gracias a eso yo sigo vivo. Hace muchos años probablemente no seguiría vivo. Y hay mucho por vivir. La gran feina que fan els investigadors i fundacions com la Fundació Carreras, doncs, bueno, és molt important i et sents molt agraït dels avenços que fa la medicina. El saber que hay alguien que está ahí trabajando y trabajando para que algún día todo lo que te está pasando a ti y a otro le pase a lo mejor pero menos o no le pase siquiera, es increíble. Cada dia els nostres més de 100 investigadors treballen amb l'objectiu d'aconseguir curar definitivament la leucèmia, els linfomes, els síndromes mielodisplàstiques o el mieloma múltiple. Tants esforços acaben donant els seus fruits. Ja hi ha moltes leucèmies curables gràcies a l'esforç titànic de diverses generacions de metges i investigadors en l'àrea de l'hematologia. Aquests expacients s'han reincorporat a la societat i gaudeixen d'una vida plena. Ara hem d'ajudar la resta. Segur que aconseguirem vèncer la malaltia en tots els casos i volem que sigui quan més aviat millor. Avui tots som investigadors. Jo sóc l'Anna. Jo sóc el Jordi. Me llamo Rubén Merchant. Me llamo Laura y soy expaciente de leucemia mieloide aguda. Linfoma de Hodgkin. Leucemia linfoblàstica aguda. Em dic Abril i m'agrada ballar. Sóc la Laura Palomo, investigadora de l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras. Imparables fins que la curem.